Avui celebrat la Festa d'aigües, una activitat programada per aigües de Barcelona amb l'Ajuntament de Viladecans pels nens més petits de la festa major. A unes instal·lacions preparades als jardins de Can Modoley, els nens i les nenes que hi han participat han pogut entrar en un circuit de jocs d'aigua a més de rebre un petit obsequi. Es va plantejar que volíem donar a conèixer la, la, la qualitat de l'aigua de, de l'aigua del poble i per això el que fem és eh, hem creat aquest got que és plegable, i que permet beure aigua en aquest moment, després guardar desar-lo per poder-ho utilitzar altres vegades. També hem creat una, una, un, un joc d'aigües, una festa d'aigües, en la que donem opció que els nens puguin participar-hi de tres o quatre formes diferents. La primera és amb aquesta ludoteca que veieu aquí, que el que fa és posar en valor els conceptes del joc d'aigua, de com la construcció de vaixells, de la construcció de coses efímeres en l'aigua i fins i tot de com sona la música quan juguem amb l'aigua amb un xilofó musical que tenim aquí. Per altra banda, també tenim un concepte de joc, que és el joc familiar, que és el que li diem del pou a casa. Del pou a casa és un joc que fa que els pares i els nens construeixin una, eh, la seva canalització per portar l'aigua, el que fem a Aigues de Barcelona, doncs des dels rius fins a, les, fins a les ciutats. D'aquesta manera, amb un joc molt senzill, molt interactiu, fan una construcció que els hi permet portar l'aigua des d'un lloc fins a l'altre. Tanmateix també tenim l'opció, eh, avui estem estrenant el joc de la família Riera, que és una aplicació d'APPC, a la qual permet que puguem conèixer i posar en valor el que es fa el rentar la roba, el rentar els plats, el rentar-se la boca amb, amb un joc interactiu amb la família Riera, que és la que esteu veient a les imatges que hem posat aquí. Aigües de Barcelona té voluntat de fer arribar a tota la, a tota la ciutadania, en aquest cas de Viladecans, el seu concepte i el seu coneixement de com l'aigua és, un, és un bé que ens arriba a tots i que podem utilitzar-lo de diferents formes i maneres per, per gaudir-la. Ha estat una sessió per conscienciar els més petits de la importància d'aquest recurs natural, sense oblidar la part més divertida d'aprendre amb jocs. He hecho los barcos, he hecho tirar los, los cubos de agua. A mí me ha gustado cuando tirábamos la pelota y salía. Y a mí me ha gustado los barcos. Me parecen muy divertidas y quiero que lo hagan cada día, cada, cada, cada año molt bé la feria i vendrem l'any que viene. Aquesta ha estat només una de les activitats que l'Ajuntament de Viladecans ha programat pels més petits de la ciutat. Aquesta tarda comença la Festa Major Xica, amb tallers, jocs i espectacles pels més menuts al parc de Can Xic. I a dos quarts de nou arriba el Correfoc Juvenil dirigit pels Diables de Viladecans a la plaça de la Vila.